L'Ajuntament de Vila-real aposta per foment de l'esport, la salut i l'educació, com no, i la clara mostra és avui, veure a tots aquests xiquets i xiquetes practicant esport a l'aire lliure en un parc de la ciutat de Vila-real. És un paper molt, molt important. Primera, perquè és en equip, perquè estan aprenent a compartir, perquè encara que sí que n'hi ha una xicoteta competició, però és un treball sempre de dia a dia, s'involucren els centres escolars, estan involucrats els professors, els pares, per tant, complir tots els requisits de ciutat educadora. I l'esport és una de les, bueno, jo crec que és una de les facetes que fa desenvolupar molt al ser humà. Muntem una campanya de multiesport escolar en tant d'esport diferent i no un únic esport o dos o tres com se fa en la majoria de llocs, perquè pensem que els xiquets han de provar molts esports i intentem que mitjançant provant molts esports diferents vulguin jugar-ne al final a algun, no? I que facin esport i que se divertisquen fent qualsevol tipus d'esport. Me llamo Juan Carlos y vengo del Bisbe Pont. Me llamo Moat y vengo del Bisbe Pont. Me llamo Yashiri y bebo de Bisbe Pont. Me llamo Jesús y vengo de la Consolación. Me llamo Iago y mi colegio es Consolación. Me llamo María y mi colegio es Consolación. Me llamo Sofía y mi colegio es Consolación. ¿Y tú cómo te llamas? Carlos. Y oye, ¿a ti te gustan los deportes? Sí. I des d'ací, des d'aquest parc emblemàtic i important de la nostra ciutat, arribem a la cinquena edició del campionat multiesport i el que és la prova d'atletisme, que és la que estem veient avui, que és un plaer veure a tants xiquets i xiquetes practicant esport, perquè l'Ajuntament de Vila-real, la finalitat i l'objectiu que busca en aquest multiesport és que els xiquets i xiquetes puguen practicar diferents esports i, com no, fomentar la seva qualitat de vida. Al voltant de 340 inscrits, més els poquets que hem pogut faltar, suposo que estarem al voltant d'uns 320, una coseta així. Esteu organitzant-lo d'una manera diferent, més còmoda per als pares, per als xiquets, l'entrega de premis. Com està desenvolupant-se enguany? Sí, nosaltres fins l'any passat havíem intentat que tot el món se quedara fins al final per a donar-li una miqueta més de boom a l'entrega de trofeus, però ja l'any passat vam veure que els xiquets mantindre el sessió del matí i haver acabat de participar pronte era un poc complicat. Incentivar des dels meus xicoticos que puguen aprendre tots els tipus d'esports perquè després puguen potser encaminar-se cap a un esport en concret, per a mi és molt important i crec que per a la ciutat una vida sana, ja tenen uns hàbits saludables, per tant, complissin tots els requisits que ens han marcat aquest equip de govern d'una ciutat de la salut, de l'esport i l'educació. Per tant, com comentàvem amb la meva companya Sílvia, l'educació més l'esport igual a salut.